Enhorabona als pandonistes i cordonistes que els acompanyareu. Enhorabona al pregoner, enhorabona a l'autor, l'artista dels cartells de Festa Major, dels cartells dels Sants Patrons, que també serà en portada del programa. Haureu notat aquesta nit una nit especial. Falta encara no un mes per la Festa Major, però aquesta nit la vivim amb il·lusió, la vivim amb alegria, estem aplaudint, estem recordant, estem sentint, ens estem emocionant. Perquè si alguna cosa té Sant Bartomeu i Santa Tecla és tot això. Per tant, amb aquest mes que queda, aquest compàs d'espera, la setmana que ve amb la Festa del Vinyet sembla que tot ja s'acosti més, doncs vivim-la intensament, compartiu aquests moments tan màgics d'anar-la preparant a casa, amb la família, amb els amics i amigues, amb el veïnat, amb les vostres entitats, amb les vostres colles, amb el vostre entorn, per fer que quan arribi la Diada de Sant Bartomeu i de Santa Tecla tot conflueixi perquè realment sigui un esclat del poble, perquè qui fa la Festa Major és el poble. Gràcies i bona Diada! Bueno, això ha estat tot per part d'aquesta comissió que ha treballat molt dur per presentar-vos avui la Festa Major 2018. Ho hem fet amb molta alegria, amb respecte, intentar trobar consens i equilibri. I ara sí, envoltada dels meus ministres, com jo els anomeno, us diré que us necessitem per impulsar una iniciativa que ens fa especial il·lusió. I és que aquesta Festa Major volem vestir Sitges. Com? Amb la imatge dels patrons, Sant Bartomeu i Santa Tecla. Estic molt contenta de presentar-vos els domassos de Festa Major. Esperem que llueixin els vostres balcons i façanes i que donem a Sitges la imatge que es mereix. Abans d'acabar, però, demanaria als protagonistes i responsables municipals que han participat en aquesta presentació que pugin, sisplau, a l'escenari, que ens farem la foto de família. A la resta, a tots vosaltres, amigues i amics, gràcies per venir i bona Festa Major a tothom!